el pilot mallorquí Pedro Baikaner es tornarà a posar a prova la seva capacitat de resistència. Aquest dissabte intentarà aixecar per sisena vegada el títol al circuit de Montmeló, però no serà fàcil. Perds molt de pes, perquè cada relleu poden perdre potser 2 quilos i després els hem de recuperar. Si perdessin 2 quilos i després recuperes, vale, però és que després hem de tornar damunt la moto i tornar a fer el mateix. Per tant, l'alimentació és molt important, la preparació física i sobretot tenir un cap que aguanti el sofriment en aquest cas. Competirà amb el Team Folk Endurance, formant equip de relleus amb 2 pilots més, Arturo Tizón i Ivan Silva. El mallorquí es prepara a l'illa practicant trial, una disciplina que l'ajuda. Te dona tacte per el que és el llarg de la moto i molta força en els antebraços. I la veritat que té poc risc, i això és un dels factors que fa que en el final pues, gran part de l'entrenament sigui... Això no té res a veure amb el meu, però sí que m'ajuda molt. Per intentar tornar a guanyar les 24 hores de Catalunya hi ha 2 factors que el preocupen. El temps és una de les coses que ens farà sofrir bastant a tots els equips. Hi ha molta competència, no ho sabem. En realitat, una carrera de 24 hores no sap mai quan no pot dir. Encara que vagis primer i quedin 4 hores, sempre te pot passar alguna cosa. Però un fet que juga en favor seu és la veterania. Als seus 41 anys acumula molta experiència i poc cansament. Les competències són odioses, no? En Rossi té 40 anys i està corrent en mundial amb els lots de 20 i pico i els hi queda davant. Jo no som el mateix, jo no som en Rossi, no? Però sí que estic preparat i tinc el cap molt clar. L'any passat va veure trencada una ratxa de 3 victòries consecutives a Montmeló, però com ja heu sentit, té clar el guió per reprendre el camí de la victòria i aixecar el seu 6è títol a Catalunya.